La dificultat més gran del muntatge era, a part de poder treballar a favor realment de tot aquest text, d'aquesta sensorialitat brutal, era aconseguir també que aquesta sensorialitat, aquesta experiència es pogués transmetre d'alguna manera al públic. D'aquí que els llenguatges escènics que també intervenen, aquestes imatges d'aquest viatge que s'ha fet també pel documental, la música en directe, tot el treball acústic també de gravacions a Tahití, del viatge. A cada moment apareixien llumets verds i vermells i he vist fins a 8 vaixells de guerra. No sé de quina nacionalitat. Ens acostem a l'estret i com que vivim uns dies de mera incoherència, no és molt amable veure tants vaixells de guerra en el nostre camí. Ara he baixat del pont, on un d'aquests vaixells ha donat tota la volta al nostre ramel. Per què ho ha fet? Això és el que no he aclarit. Ni és possible que aclareixi mai. De fet, faig el poeta, però això no vol dir fer el Josep Maria de Segarra. És a dir, hem fet una extrapolació. Sí que és el text, sí que com a personatge seria l'encarnació del poeta, però no hem anat a buscar ni una manera de parlar ni una manera de fer, sinó que hem buscat un poeta absolutament diferent per no caure en un historicisme del qual tampoc en tenim, almenys jo no en tinc gaires dates. Avui és 31 de desembre de 1936! L'interès que té és una revisió d'un moment molt concret de la història d'Europa en el qual van passar moltes coses, molt juntes, molt alhora, molt tràgiques. Va ser un moment molt dramàtic de la història que comença amb la guerra del nostre país, la guerra civil, i acaba amb la guerra mundial d'una manera absolutament terrible. Retallar pàgines sempre és difícil i sempre és dolorós. Aleshores, especialment quan és un text tan ric en imatges i tan ric en moments poètics, doncs és dolorós. El que passa que mai intentem competir amb el llibre està allà, el llibre està allà perquè la gent se'l llegeixi i realment val la pena que tothom se'l llegeixi perquè és un llibre preciós. Però el que estem fent nosaltres és un espectacle i en aquest sentit el que hem de traduir és el llibre amb un llenguatge escènic. La literatura fantàstica de Segarra, la paraula. I si defensem, i jo defenso, el teatre de text, penso que aquest és un gran motiu perquè puguin venir a veure la Ruta Blava. Les palais du Grand Lama, rêver de ce monde de Vérone. A tothom que li agradi el blau no es pot perdre la Ruta Blava.
el blau amb tot el seu sentit metafòric del color. Teníem molt clar que no havia de ser un oratori, no havia de ser un recitar simplement el text, perquè això és una cosa que cadascú pot fer millor a casa llegint La Ruta Blava i tenint l'experiència personal, sinó que havíem d'aportar moltes més coses, molts més estímuls, i el treball de posar realment en harmonia aquest univers, aquestes galàxies, ha sigut realment el més complicat.